Després d'un mes de descans, el Terrassa Futbol Club ja s'ha tornat a posar en marxa. L'equip arrenca una temporada més amb el repte d'assolir l'objectiu de l'ascens de categoria. Serà el segon any amb el tècnic Xavi Molist al capdavant del projecte. Aquest cop, però, amb la incertesa de com anirà el decurs d'una lliga que previsiblement arrencarà el 18 d'octubre. Serà especial, molt diferent en molts aspectes, amb la manera de competir i també amb el tema dels temps, però bueno, al final ens hem d'adaptar a totes aquestes circumstàncies i intentar assolir el nostre objectiu, intentar fer arribar a la primera fase dels tres primers i després lluitar per intentar pujar. Amb molta il·lusió, no? Perquè comencem una nova etapa i a més a més, doncs, després de tot aquest temps, doncs, que semblava que tornaria o no tornaria al futbol, i bueno, amb ganes de, ara que ja tenim data d'inici, doncs, bueno, de començar a preparar-nos, d'agafar les coses, doncs, amb il·lusió i amb ganes per arribar al màxim de bé possible de cara al 18 d'octubre. La plantilla està obligada a aixecar el vol després de quedar-se a les portes de l'ascens en el seu darrer intent davant l'Hospitalet a finals de juliol. El dol, entre cometes, ja l'hem passat i, bueno, doncs, com dic, amb moltes ganes, doncs, veient com s'encara aquest any, aquesta competició, doncs, amb moltíssimes ganes de començar i doncs, intentar-nos treure aquesta espina que, bueno, li han de començar a treballar des del primer dia. Per afrontar aquest nou curs, el Terrassa Futbol Club ha donat de baixa alguns jugadors destacats, com David Coro o Yaya Sidibe, però també s'ha reforçat amb fitxatges de nivell, mantenint en gran part el mateix bloc de l'any passat. Espero que l'equip sigui una mica millor que l'any anterior i l'important també és que hem mantingut una bona base, de que hi ha molts jugadors de la temporada passada, sobretot les peces més importants, i després a partir d'aquí tenim jugadors joves que han de créixer, els hem de fer a nostres i a veure si donen aquest rendiment, que puguin apretar els teòricament que són una mica més amb més nom o que han jugat molt, molt més a la categoria, però bueno, al final és una barreja entre jugadors joves i jugadors una mica més experimentats que esperem que surti molt bé. Veiem que hi ha fitxatges joves, fitxatges també doncs, amb experiència a la categoria i bueno, intentarem doncs, que la cohesió d'aquest grup sigui el millor possible per treure el màxim de benefici. Possiblement el fitxatge més il·lusionant és el del davanter barceloní Josu, un dels jugadors més desitjats de la categoria. És un nou repte per mi, feia 3 anys que no sortia de Sant Andreu i bueno, és un repte il·lusionant. Necessitava un canvi d'aires i la veritat que el vestuari m'ha acollit molt bé, el cos tècnic també, i amb ganes de començar ja la temporada. El mitja punta de 30 anys té molt clar quin ha de ser el seu paper aquesta temporada amb el Terrassa Futbol Club. Intentar bueno, aportar el màxim possible, ja ben sigui amb passes de gol, amb gols i sobretot amb això que t'he dit jo, treball durant la setmana, dia a dia, intentar aconseguir que el Terrassa pugi a segona B. Josu va debutar aquest passat dissabte en el partit amistós disputat al camp del Manresa. L'equip agarenc es va endur el trofeu de la Festa Major Ciutat de Manresa en la tanda de penals després d'empatar a 2 gols en el temps reglamentari. El Terrassa, que no ha perdut cap partit des del 5 de gener, va protagonitzar una gran reacció en la segona part i va empatar gràcies als gols d'Àlex Fernández i Adrià Gil. Realment l'únic que volia és que corressin, que treballessin, que amb un equip que portava més dies entrenant, que estarien millor físicament, doncs que anessin una mica darrere la pilota, que si tenien personalitat l'agaféssim com van fer la segona part, i a partir d'aquí doncs, intentar fer córrer el rival. A la primera part no es va aconseguir, ells van estar millor que nosaltres, la segona part sí que ho vam aconseguir, i al final crec que vam estar millor. Però bueno, al final, conclusió 0, perquè era el primer dia, i l'important era això, cap lesió i a seguir. El proper amistós del Terrassa tindrà lloc a l'Olímpic aquest dijous contra el Granollers. Serà a porta tancada a partir de les 8 de la tarda. El partit podria suposar el debut de Pau Moré, exjugador del Žalgiris de Lituània, equip amb qui va arribar a disputar la fase prèvia de l'Europa League. El mitjapunta de 24 anys s'ha entrenat aquesta setmana a les ordres de Xavi Molist i està previst que el club anunciï la seva incorporació en les pròximes hores.